Ja està disponible en el CAI de la Facultat de Dret el llibre El dret civil català davant la transformació digital i les exigències de sostenibilitat, que és el resultat de les recentment celebrades 23enes jornades de dret civil català a Tossa de Mar. En aquest llibre trobareu diverses aportacions, però en particular volem destacar les dels 3 professors membres de la Universitat de Barcelona. Per començar, la doctora Lídia Arnau Reventós, que tracta sobre el concepte d'intermediari i què vol dir ser intermediari i intermediar en el Codi de Consum de Catalunya. També la doctora Rosa Maria García Teruel, que treballa sobre la Directiva Europea del Dret a Reparar i com hauria de transposar-se aquesta en el dret civil català. I, en darrer terme, jo mateix, amb la participació en la ponència titulada Els menors i els contractes amb les xarxes socials, on precisament destaco si els menors d'edat haurien de tenir o no capacitat per concloure contractes amb les plataformes, amb les xarxes socials. Esperem doncs, que resulti del vostre interès i està disponible per la seva consulta.